Terrassa té cada cop més números de ser ciutat gegantera el 2010. De les 5 candidatures que es van presentar inicialment, 3 ja s'han retirat i només la mantenen Manlleu i Terrassa. Al febrer, les 350 colles geganteres agrupades a Catalunya decidiran en votació secreta quina de les dues poblacions serà la 25a ciutat gegantera. A 5 mesos de l'elecció, els geganters de Terrassa continuen fent campanya arreu del país. De moment, visiten les coordinadores regionals i envien documentació de la candidatura a totes les colles de Catalunya, difonent alhora l'atractiu cultural i turístic de la ciutat. També tindran una bona oportunitat de donar-se a conèixer a la Fira del Món Geganter, que es celebrarà el mes que ve a Sant Quirze. Els geganters es mostren orgullosos pel suport que estan rebent de tots els grups de cultura popular i de la ciutadania en general. També agraeixen el suport del govern municipal, de qui confien una màxima implicació en la recta final de la campanya. Estem molt contents i satisfets pel recolzament a nivell municipal, que a través de l'Ajuntament se'ns ha atorgat tot el suport que faci falta per aquest fet. Tot això no deixa de ser un projecte, però hem de posar les piles tots plegats perquè és un repte per la ciutat. I aleshores, com que la ciutat és de tots, jo crec que estem tots vinculats a tirar endavant aquest projecte. A partir de l'elecció, Terrassa o Manlleu tindrà un any llarg per preparar el programa que organitzarà a partir del relleu al maig del 2010. S'haurà de concretar amb quines instal·lacions es compten per allotjar gegants i geganters i dissenyar la logística per la visita de milers de persones en un cap de setmana. La població escollida tindrà també la responsabilitat de custodiar durant un any els gegants de l'agrupació en treball i en cultura i de ballar-los en les sortides institucionals de l'entitat. Els geganters de Terrassa van demanar ser ciutat gegantera el 2010 perquè en aquest any es celebrarà el 160 aniversari dels gegants vells i el 60 dels nous. De ser escollida, Terrassa seria la tercera població de la comarca en ser ciutat gegantera, després que ho fossin Matadepera el 92 i Barberà el 2000.